Cal agrair l'alta participació que hi ha hagut avui a l'Assemblea de la Federació Catalana de Vela, en la qual hem aprovat tots els punts de l'ordre del dia per unanimitat, en la qual també hi ha hagut participació perquè el fet que la gent intervingués, fes preguntes, hi hagués un cert col·loqui sobre els seus temes, també fa que hi hagi interès per aquells temes que afecten a la vela catalana. En tot cas, agrair molt la participació de tots els assembleistes que han pogut venir, clubs, estaments, de les aportacions que s'han pogut fer i que això referma el nostre projecte per fer una federació més forta i fer que la vela catalana pugui arribar a totes les llars de Catalunya i a tots els racons del país.